Us tinc aquí en el meu estudi de gravació, que és la cuina de casa dels meus pares, perquè és el lloc que està més lluny de tota la casa i puc parlar sense que l'Arlo em senti quan fa la migdiada. La Selma és la meva ajudanta avui. Com que estem intentant superar una pandèmia mundial, cada vegada que parlo em mira. Com que estem intentant superar una pandèmia mundial, els vlogmas no són tan divertits com ens agradaria, perquè a mi m'agradaria portar-vos un Tibidabo i no podem. I he decidit que alguns dels vlogs seran sobre coses que us voldré compartir jo i que no cal que seguim sempre l'Arlo corrent. Com que el meu objectiu amb aquest vlog era explicar-vos una mica la meva vida als Estats Units, els costums d'allà i tot i estar aquí he decidit que faré receptes i us seguiré explicant coses de la cultura americana. I com que aquests dies passem molt temps amb els nostres grups bombolla, que vindria a ser el nucli familiar d'aquesta casa, doncs nosaltres amb la meva mare ens hem fet com un ritual perquè ens doni la sensació de que sortim al carrer i de que fem coses i que anem a eventos. Doncs ens fem els eventos a casa. Llavors el que fem és que cada nit ens prenem alguna cosa i mirem una pel·lícula de Nadal, d'aquelles tan dolentes. Però així ens dona la sensació que és com que hem anat al cine, hem fet una cosa diferent, si ens adormim a mitja pel·lícula no passa res, a vegades estem fent coses mentre mirem la pel·lícula, estudiem, corregim exàmens. I la pel·lícula està de fons perquè sempre passa el mateix. I aquí us compartiré totes les receptes de begudes típiques americanes que es beuen durant l'hivern. No vol dir que siguin americanes, sinó que moltes les agafen d'altres cultures, perquè allò és com una barreja de cultures als Estats Units, però aquestes són com les meves preferides i us en faré 3. I ja està, ara us les explico. Aquesta recepta de Spiced Apple Cider és molt fàcil de fer. És bàsicament posar tots els ingredients junts en una cassola i posar-los després a foc baix durant 1 hora 45 minuts i la casa farà molt bona olor. I després ja està, estarà preparat per servir. Hot Buttered Rum és una barreja entre un còctel i una beguda calenta. Començarem barrejant la mantega, el sucre, la vainilla i una miqueta de nou moscada. Ho barrejarem amb una mà de morter perquè així serà més fàcil i llavors tot seguit afegirem el rom. Ep! Hola! Llavors afegirem l'aigua calenta, ho remenarem i ja estarà llest per beure. L'última recepta és un clàssic americà, és el hot cocoa. Començarem barrejant el sucre, la sal i el cacau i l'aigua a foc mig fins que desapareguin els grumolls. Llavors afegirem la llet i continuarem remenant intentant evitar que bulli, només que s'escalfi. Llavors el podrem servir amb nuvolets de sucre. I fins aquí el vlogmas número 4. Espero que us agradi.